Pallars Jussà, 1.289 quilòmetres quadrats, 13.048 habitants. La comarca gaudeix d'una natura de forts contrastos paisatgístics i meteorològics. A l'edat mitjana van créixer dalt dels cims, a l'entorn dels castells, pobles com la Rua o Abella de la Conca. Isona, l'antiga Eso romana, va créixer on milers d'anys abans havien viscut els dinosaures. A l'edat mitjana s'integra la Conca de Dellà, la unitat natural vertebrada dins el comtat d'Urgell, amb castells com el del Llordà i esglésies com la de Covet. A la vall de Barcelona, amb el castell de Sant Miquel de la Vall i altres pobles, s'hi troba un ecosistema natural molt ric on destaca el roure martinenc. La densa història ha estat presidida per l'antiga Civitas romana de Llimiana. La Noguera Pallaresa, després d'enterrar el priorat de Cellers, dins aquest embassament s'engorja. Com ja descrivia Milà i Fontanals, hi ha una vall tenebrosa, estreta i gran, per on el riu Noguera corre sonant, entre dos murs de roques, negres, clapats. No s'hi veuen carrers ni caminals. L'antic municipi de Guàrdia de Noguera es guardava a l'entrada al Pallars, mentre que el de Mur, amb el castell del segle X i la canònica de Santa Maria, és bressol del llinatge i de la baronia del mateix nom. La capital de la comarca, Tremp, pou en el passat medieval reflectit en les torres de la muralla que han sobreviscut al creixement de la vila i també en la talla gòtica de Santa Maria de Valldeflors, que presideix la col·legiata. Territori de domini episcopal primer, capital de la sotsvegueria del Pallars fins al segle XV, ha estat un bon nus de comunicacions que ha sabut aprofitar en aquest segle XX. Talarn li va disputar la capitalitat a Tremp i la va tenir com a cap de corregiment. L'Acadèmia General Bàsica de Suboficials manté avui el vigor de la vila.
la Fira de Bestiar de Salàs de Pallars ha estat la més important, la més concorreguda i la de més prestigi de tot el Pirineu català. Quan l'any 1916 es va acabar la construcció del pantà de Sant Antoni, aleshores el quart més gran del món, es va obrir una via cap a l'aprofitament hidroelèctric que havia de canviar la fisonomia de la terra i el tarannà i les activitats dels pallaresos. Aquest impuls el van notar sobretot la Pobla de Segur i el Pont de Claverol, ajaçades a la confluència de la Noguera Pallaresa i el Flamisell. L'arribada del tren, la indústria transformadora de productes agropecuaris i els nous reptes turístics han envigorit aquestes contrades. Per això, Josep Maria Espinàs pot dir que, si és cert que allí s'acaba el tren, allí comença un món ple d'atractives i infinites sorpreses. És aquí on es recuperen cada any per unes hores els vells usos i costums dels reiers. Mossèn Cinto Verdaguer els cantava així. Soc fill del Noguera, dins un rai nasquí, m'esposa és reiera, reier vull morir. Senterada, que va acollir un monestir de tradició visigòtica i que va ser deganat eclesiàstic, va obrir-se a la baronia de Bellera a la Vall Fosca. La bellesa dels paratges i la història s'allargassen fins a integrar-se per l'extrem septentrional amb el Parc Nacional d'Aigüestortes i de Sant Maurici. S'hi perfila el paisatge descrit per Josep Vallverdú, romànic i modern, carretera i pista forestal, camí d'Isard i cascada tremolosa, i una presència latent de nevades indescriptibles, de glaços cruels, d'estius prims i enervants i de llum canviant.